procés pel qual ens transformen en pacients, clients de serveis, productes, es presenta a diferents formes, totes elles emparades pel discurs dominant. El mercat és el millor assignador de recursos, la gestió mercantil és la més eficient i, per tant, els espais privats en el sistema públic són necessaris per ampliar oportunitats i beneficis, per pal·liar la ineficiència d'un sistema malvendre. L'escenari de compravenda amb aquestes mentides està preparat. Volen fer a les persones malaltes les principals responsables de les seves malalties i els cossos no productius són exclosos del sistema mitjançant llistes d'espera, regulacions excloents o altes forçades. El mercat ha penetrat les nostres vides, els nostres cossos i la nostra salut, apropiant-se dels nostres drets. Hem de repensar més profundament cap a quin model caminem i cap a quin model volem caminar, no només en la gestió i provisió del sistema de salut, sinó també en com entenem la salut i la sanitat. El lliure mercat no és ni de lluny el mecanisme més apropiat per garantir drets. La sanitat pública, més que pública, hauria de ser un bé comú, un bé en què totes i tots hi puguem participar, en una situació d'igualtat. Un sistema en el que ningú, absolutament ningú, hauria de lucrar-se, d'enriquir-se. Un sistema en el que els beneficis econòmics no s'anteposin mai a les persones ni a la vida. És el nostre deure sortir al carrer perquè no som mercaderia, perquè la nostra salut està en venda i perquè l'atenció a la salut és el seu negoci. Per què també a Catalunya? Perquè Catalunya és un dels indrets on la mercantilització de la salut i la sanitat s'han introduït amb més força, més precocitat i de forma més perillosa per sofisticada. La construcció del mercat de salut català ha estat un procés lent, subreptici, amb una intenció política i ideològica clara, amb una profunda tradició històrica on l'elit sanitària catalana ha obtingut un enorme benefici. Al mercat sempre hi ha negoci. S'ha creat un fals mercat, en el qual han proliferat infinitat d'empreses proveïdores, de diferents formes de titularitat i gestió, en múltiples i variades col·laboracions público-privades. Un sistema mixt, que és el Departament de Salut qui ratifica en un recent avantprojecte i que és enormement difícil exercir un veritable control d'on es destinen els diners públics, aquells diners que es recapten de les butxaques de la gent, que són nostres de tots i de totes. Així, el problema no està només a l'afany de lucre d'algunes entitats proveïdores, està en com s'ha construït aquest sistema. D'una banda, l'Institut Català de la Salut, completament públic, però que només proveeix un 30% de l'assistència. L'altre 70% l'ofereixen centres, que poden ser públics o privats, però que es regeixen per la gestió privada. No hauria de ser un problema si s'exerceix un veritable control, oi que sí? Però després de 26 anys i masses i molts greus casos de corrupció, sembla que aquest control no s'ha fet. Si es manté la mateixa estructura, les dificultats continuaran sent les mateixes. Si es mantenen les polítiques de concertació i subcontractació, els controls continuaran essent testimonials. Un exemple, el CatSalut contracta el servei d'emergències mèdiques, que al seu torn subcontracta certes empreses privades per oferir determinats serveis. Això passa al Consorci de Salut i Social de Catalunya, un ens públic de gestió privada, a les empreses públiques del sistema, públiques de gestió privada, i així successivament. L'Hospital Clínic és un consorci públic de gestió privada, del que pengen diferents entitats. Una d'elles, Bernaclínic, és un centre d'atenció exclusiva a les persones que ho poden pagar. Que el CatSalut no concerti amb empreses amb afany de lucre no limita les formes mercantils, així com tampoc impedeix que l'afany de lucre participi del sistema públic. Per concloure, en aquesta Diada Mundial de la Salut, reivindiquem un cop més i tots els que calguin que la salut és un dret a preservar i a reconquerir, a Catalunya i a tot l'Estat, a tota Europa i al món, i que la sola manera de vèncer o de tornar a guanyar aquesta conquesta irrenunciable és lluitar. Salut és lluitar, perquè lluitar és salut. Salut per totes. Health for all. La sanidad no se vende, se defiende. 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 Estar aquí, pero es que por no funcionar no funciona ni la megafonía.
Lo que sí funciona sois vosotros. Porque en definitiva es cierto que no somos los miles que deberíamos ser hoy aquí, pero los que estamos aquí sois los imprescindibles. Porque sois los que sabéis que esto de la sanidad no es tomarse una pastilla y curarse. Esto es vivir saludablemente. Y que, como dice este dictamen realmente saludable que acaba de leer Enric con su voz casi radiofónica, explica claramente que vivir es una manera, que salud es una manera de vivir, que es autónoma, que es solidaria, que es gratificante, que es en armonía con uno mismo y con el entorno, que es humana, que es humanitaria, que es digna, que es realmente compartida por todos y todas. No hay salud individual, no hay escapatoria personal. Los que se creen que porque tienen una mutua privada se van a escapar, no se escapan absolutamente de nada. Solo la colectividad, solo todas juntas, solo todos juntos podemos realmente conseguir recuperar aquello que es nuestro, que siempre hemos reivindicado, que ya conseguimos y no nos van a amedrentar. Porque además no nos resignamos, estamos rabiosamente indignados, saludable y democráticamente indignados. Vamos a recuperar lo que es nuestro. No somos clientes, somos los titulares del sistema nacional y público de salud, el nuestro. Y mientras quede un poquito así de vida en los presentes y los miles que están con nosotros, porque lo ha dicho bien Enric, hoy hay actos en varios lugares de Cataluña, pero hay actos en muchas ciudades de España. Hay una coordinadora estatal donde por primera vez hoy hay actos en Madrid, en Euskadi, en Galicia, en Salamanca. Esto se mueve a pesar de lo que digan y hay actos en Europa. Yo mañana voy a un taller en Berlín que vamos a hablar de servicios públicos y de sanidad pública. Esto no lo van a parar por muchas legislaciones y muchos parlamentos que tengan vendidos al neoliberalismo. Esta es nuestra lucha, es una lucha en la que, por favor, sed inteligentes, sed saludables, sed solidarios, sed fraternales, vamos a seguir juntas hasta que la ganemos, porque la vamos a ganar. Salud. ¡Bravo! ¡Es también asesinar! ¡Recortar en sanidad! ¡Es también asesinar! ¡Recortar en sanidad! ¡Es también asesinar! ¡Recortar en sanidad! ¡Es también asesinar! Està a Barcelona. Aquest any ha estat... Espera, passa el company. Se defiende. Gobierne quien gobierne, los derechos se defienden. Gobierne quien gobierne, los derechos se defienden. Ja, ahir vaig estar al Col·legi d'Enginyers a la reunió del Cercle de Salut. Van intervindre a un tal Monzón, catedràtic d'Economia de València, i en Ramon Massaguer, gironí, que ara és el president de la Fundació Puigverd. I va quedar claríssim que l'avantprojecte de llei permet l'ànim de lucre a tots els nivells. L'anàlisi del senyor Monzón i d'en Ramon Massaguer va quedar clar, vaig sortir jo a parlar i va quedar clar que és un engany, que hem de lluitar contra aquest avantprojecte. Fora l'avantprojecte de llei! ¡Fora! La sanidad es un derecho. Abans d'acomiadar-nos, havíem comentat que l'any passat vam estar només aquí a Barcelona. Avui ha estat a Lleida, ha estat a Santa Coloma, al Matí a Mollet, al Prat, a Terrassa, serà a Badalona també després. Demà serà a Mataró, una jornada completa. Com ha dit el company Toni Barberà, la jornada s'ha estès a altres ciutats d'Espanya. Madrid, León, Palma, Saragossa, Múrcia, Sevilla, etc. Però el més important és que tampoc estem sols. A Europa ja s'han fet accions a Brussel·les, s'han fet accions a Roma, a Nàpols. S'ha parlat de la privatització de la sanitat a Finlàndia. Estem tots amb la mateixa lluita. I recordeu, no volem que facin negoci amb la nostra salut. No, no, no a la privatización. No, no, no a la
¿Cuántos muertos van por recortar sanidad. Oe, oe, Ahora tocaba la privatización. Que canten, qué bonito. por recortar sanidad. Oe, oe. Resistents. Netejarem Europa! Netejarem Europa! ¡Que falta fa! ¡Que bona falta fa! Bona falta fa desde que Europa! Està fet una merda! Agrair-vos a tots els companys que han vingut de diferents llocs. Sabadell, Hospitalet, els barris de Barcelona, a Campà de Mar, Girona, l'Escala, la Marea Pensionista, diferents col·lectius, de forces polítiques afins a nosaltres, d'Eiviche, i també recordar-vos que de les persones presents està aquí entre nosaltres el metge que ha posat en dubte tota la situació de les llistes d'espera a cardiologia a l'Hospital de la Vall d'Hebron. La lucha sigue, cueste lo que cueste. Alguna manifestació més? Y si Sanitat, Sanitat pública y de qualitat. Sanitat. A la privatización! ¡No, no, no! ¡A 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 la privatización! ¡Arriba todos! ¡Arriba! ¡Arriba! ¡Que se metan por el culo! ¡Que se metan por el culo! ¡Que no recorten sanidad! ¡La sanidad no se vende! ¡Se defiende! ¡La sanidad no se vende! ¡Se defiende! Estem atents encara d'anar a les concentracions al Prat, a les concentracions a la xerrada de Badalona, i m'acaben de passar que n'hi ha una altra ara a les 7, aquí al Pati Llimona, que hem reunit, amb l'Albano com a primer parlant de sanitat. Si no hi ha cap manifestació, dissolvem la concentració en aquests moments.